La matinal de Festa Major va ser sens dubte un dels actes del programa amb més participació ciutadana gràcies al gran ventall d'activitats organitzades per l'Ajuntament amb la col·laboració de les entitats locals. Al voltant del Parc Central no hi va faltar el bon menjar, ni les actuacions esportives, ni tampoc l'art, el ball i les activitats infantils. La matinal va coincidir amb l'11a pedalada amb BTT Memorial Àngel Noguera, que va superar la participació d'edicions anteriors amb la inscripció de més de 400 persones. En definitiva, una festa per a tots els públics que un any més va ser un èxit. You're so damn hard to please. We gotta kill this switch. You're from the 70s, but I'm a 90s bitch. I love it. I love it. I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. I love it. I love it. I don't care. I love it. I don't care. You're on a different road. I'm in the Milky Way. You want me down on Earth, but I am up in space. You're so damn hard to please. We gotta kill this switch. You're from the 70s, but I'm